avui fas la conferència amb Sergi i la fas sobre els autobusos. Em torno a estar amb Sergi. L'autobús és un vehicle per transportar passatgers. Generalment van trajectes dins de ciutats o entre ells. Tenen una capacitat que pot variar entre 10 i 120 passatgers. Parts d'un autobús. El motor és la màquina que remoure l'autobús. El xassis és una estructura composta de travessers units que subjecten el motor i la carrosseria. La carrosseria és la part on reposen els passatgers. Tipus d'autobús per tamany. Els microbús de 8 a 30 passatgers. Els minibús de 20 a 30 passatgers. Els minibús a 35 a 85 passatgers. Des de dos pisos fins a 80. Tipus d'autobús per motorització. Combustió dièsel, elèctric, bateria i gas natural, gas. Tecnologia. Any 1895. El Calvent va crear el primer autobús de Lua i el van anomenar Landauer. Lua, avui passatgers. L'autobús unia tres ciutats d'Alemanya. Any 1898. Es van fer els primers quatre models. Any 1905. Es va anant ampliant a 53 rutes i a 163 autobusos. Els passatgers tenien finestres grosses per contemplar bé el passatge. Any 1925. Es fa el primer autobús amb bastidor baix. Aquest autobús té sort que és el bastidor baix perquè pugin més passatgers. Any 1934. Surt l'autobús aerodinàmic en forma de gota. Any 1948. Tornen a fer l'autobús en forma de capó i amb més capacitat de passatgers. Any 1954. Aquest autobús ja comença a tenir la forma dels autobusos d'avui en dia. Any 1956. Es comencen a produir en sèrie el microbús. Per a 18 i 10 passatgers. Va tenir un gran èxit. Any 1965. Ja comença a tenir més capacitat de passatgers. Any 1964. La característica de l'autobús. La porta de doble batent. Aquesta porta és diferent del que hi ha com és entre una i aquesta anterior. Any 1976. Apareix l'autobús articulat. És la goma, però. Als anys 80. Es va modificant elements, és a dir, més moderns. Aquí ja veus com són els autobusos on hi ha dia. Aquest és el d'any 40 i etc. Com s'anomenen els autobusos a altres indrets del món? A Mèxic, Pesero. A Cuba, Illes Canàries, Guagua. A El Salvador, Chuzón. A Bolívia, Flota. A Argentina, Bondi. A Xili, Cuba. El Longobús va néixer en la Terra. Es anomenen el Grandmaster. Van ser creats l'any 1954. Només queden dues rutes. Els altres autobusos són bastants modernes. Curiositats. Autobusos escolars de Japó. Allà en Pikachu, en Doraemon, en Hello Kitty i en Doraemon. I és bé que aquests autobusos van esquerra de Japó van aquests autobusos. Autobús de Pakistan. Aquest autobús veig que està molt adornat i per dins està molt pintat.
acabar aquesta conferència us mostraré un vídeo. Porta color blau! Aquesta és color groc! Anem a un vídeo de aquest autobús és un autobús amfibi d'espai fantàstic i és d'Holanda i el nom és Rotterdamster. Tu té algunes preguntes? ¿Por qué has escogido esta noticia? Porque el club va fer feina en els autobusos i perquè m'agrada fer aquesta conferència. ¿Y el Diego? M'agradaria anar amb aquest autobús. Per què l'autobús va per al mar? Perquè sura, com es va dir. Òscar? De quants pisos solen ser? De fins quins pisos poden ser? Crec que fins a 3. O 2. Quants passatgers poden dur aquest autobús? Però aquest autobús no sé, uns... Crec que el tenc. Ja. Ara faré si trobo el gent. On es va fer el primer autobús del món? Aquí? A la Valla? Sí. Quines són les parts de l'autobús? El motor, carrosseria i l'altre... Uva? Els motors, la carrosseria i els xassis. Digues un nom. Digues un nom de com... Digues un nom com es diuen els autobusos altres indrets del món. T'has de dir un només, no? Sí. O es poden dir... Digues noms. Ua, ua. Sí. Aina. T'ha dit? Me l'ha
Maria va de meu dia de casa. Hi ha molts. Xile. Xile com es diu? Xile. I a Bolívia? Xili. Flota. Molt bé. Espero que us hagi agradat la meva conferència.